I així estem una setmana més en Anna Muñoz. Com estàs, Anna Muñoz? Molt bé, molt bé. Avui, ben festa, parlarem primer del resum en Faller i després del resum de la Setmana Santa Marinera en Amparo la Comba. Però de moment tenim 7 minutazos, Anna, per a parlar de falles. Així que comença a parlar. Així, sense parar. No, arranca ja. En resum, les falles de València d'enguany han estat de categoria. Molt bé. De categoria. El resum de... Ja està. En això ho diríem prou. A grosso modo, no? Però ara anem a incidir un poc més en totes les coses. Hi ha moltes coses de les que parlar. I moltes polèmiques, com sempre, en els premis, no? I coses, no? Sempre hi ha polèmiques. Només està d'acord el que guanya. Sempre. I si sempre li pareix bé. Cuba Literato Azorín estaven molt contents. Enhorabona, perquè era una gran falla, realment. Enhorabona. Enhorabona perquè, a més, Cuba Literato Azorín tenia un dels pressupostos, si no el més baix, de tota la secció especial. 105.000 euros per a Carlos Carcí, per a fer aquesta falla que parlava de piropos. Que triplicava, per exemple, Convento en eixe segon... Quasi, 240.000 euros. 240.000 euros, que era molt més que eixos 105.000, i se quedava en segon lloc, seguit de l'antiga de Campanar. Malèfica, Malèfica, una gran falla de Malèfica. Fallón espectacular. Que ni tanto ni tan calvo, estava ahí a meitat en pressupost, però que va ser una gran falla també. Complicat perquè la secció especial sempre és complicat. Tots aposten, tots volen guanyar, tots fiquen el resto i clar, en alguns casos jo vaig veure com 2 o 3 grups com de falles, de monuments similars, en una estètica un poquet similar dins d'això. Era molt difícil. Jo crec que per al jurat ha degut de ser molt difícil per detalls mirar esta perquè sí i esta perquè no, i te'n podies anar del lloc del primer al quint, del primer al sèptim, en no res per detalls, perquè Sueca era una falla meravellosa, Nat Jordana era una delícia de falla també, no sé, n'hi ha moltes. En un canvi d'estil molt important, no?, en Nat Jordana també, de lo que ens tenia acostumat en els últims anys. En els últims anys, però Nat Jordana és que és tan camaleònica per tot el que fan, que hasta en la falla són camaleònics. Jo quan vaig arribar a la plaça, que vaig poder estar allí, a més, mentre la muntaven, no esperava una falla així a Nat Jordana tan dolceta, tan harmònica, era diferent a lo que havíem vist. De totes formes, Nat Jordana també estava d'enhorabona perquè guanyava el primer premi en secció especial infantil. En una falla de Joan Blanc, que ja quasi està a punt de tirar la tovalla i dir no, ja no guanya mai, i ha guanyat enguany en Nat Jordana. Era una cucaeta de falla i molt bonica. La veritat és que tenia uns ninots i molt delicaets, molt de detallet, que és el que volem una falleta infantil, el detallet i l'originalitat. Que siga infantil. Que siga infantil. El mal és que el xusga un major, però ha de cautivar al públic infantil. No, però la xutxa un major, però sí, d'alguna forma, això és el que m'agradaria per al meu fill, no? Però t'enamora. Sí, jo crec que les falles grans t'impacten, les falles grans te deixen ahí cautivat, i una falla infantil t'ha d'enamorar. Quan veus el conjunt i dius, és un bombonet, és que esta falla és un bombonet. La major ha d'impressionar, no? Ha d'impressionar molt, també. És evident que tot no està en el tamany, la qualitat és molt important, però una falla gran imponent, una falla gran en cos, en color, ben modelar, i sobretot a mi el risc m'agrada molt. Últimament és una cosa que en alguns llocs... Tu eres de l'escola burrianera, no? Sí. El risc ahí. A mi m'agrada el risc i li veig un valor afegit, i prefereix un poc més de risc que no tot ahí damunt d'una muntanya, que dic jo, no? O les falles muntanya de coses tampoc m'agraden, per a un significat. Però els grans volums també impacten molt. Els grans volums impacten molt. Enguany ho podíem veure en Convento. Convento era un gran volum i, a més, era una peça de Santa Eulàlia, meravellosa. Pedro Santa Eulàlia, efectivament, també podrem estar en la planta en ell. I, Anna, jo sí que te diria que Convent estava en totes les quinieles, que l'Antiga també estava en totes les quinieles, i la sorpresa, òbviament, i com hem dit abans, ha sigut aquest primer premi de Cuba Literato Azorín, al que tornem a donar la bona a la comissió i a Carlos Carcí com a artista faller. S'estrenava Carlos Carcí en la secció especial, que no com a artista faller, que és un home molt experimentat i molt premiat, i en un estil molt personal i també molt xulo. No sé si són 7 o 8 falles les que ha fet enguany, el taller de Carlos Carcí. Moltes.
òbviament ha estat d'enhorabona. Deia que no és l'any que més falles s'ha fet, perquè en 2011 va fer 10 falles, si no recordo mal, però bueno, en 7 o 8 falles i en el debut en secció especial ha pogut guanyar aquest primer premi, que escolta, primera cullera i mosca. Exactament, i l'enhorabona també, tant per els monuments com per les dos cremades, són les falles municipals. La falla de Manolo García, que van poder estar en el taller, li vaig portar la secció, Amparo, vaig marcar un en casa de, va ser en el taller de, i van conèixer tots els detalls de la falla municipal, que és espectacular veure com treballen, són arquitectes, és increïble. I els Ceballos i Sanabria, que estic enamorada d'ells i de les falletes que fan. Una volta més, marcant el seu estil, també molt personal. Marcant el seu estil i les caretes, espectacular. Enguany he pogut treballar una miqueta en ells i veure-los treballar de prop. I en la perfecció en la que ho fan és increïble. La falleta enguany municipal, de nou, molt didàctica, ensenyant-nos tots els barris de València, que li pegaves la volteta a la falla i era espectacular, perquè és que estaven tots i a més representaves d'una forma molt graciosa, no? I tot el món s'acostava i se feia una foto en el seu barri, en la seva zona, pues així viu m'abuelo, així viu m'abuela, estava molt xulo. Però no sols de monument faller viu el faller. Les falles són moltes més coses, no? I d'això s'hem encarregat de deixar-ho ben patent als emissaris de la UNESCO, que han vingut per a jutjar si la nostra festa fallera és mereixedora o no de ser patrimoni immaterial de la humanitat. Jo crec que s'ha quedat clar que sí. Jo també crec que sí. Jo també crec que sí, ho sabrem en uns mesos, però València s'ha volcat, l'Ajuntament, Junta Central Fallera s'han volcat en això, les mascletaes, tot estava fet alrededor de... La falla gran sense anar més junt, no? La falla gran estava clarament... Jo crec que tots els fallers, vora 100.000 fallers en la ciutat de València i també els dels pobles conlindants i forasters han vist una barbaritat. Forasters com Antonio Banderas, que feia una foto a la falla municipal i apoyava la candidatura per a la UNESCO, així que un bes a Antonio Banderas, que també ens ha apoyat. Antonio, enhorabona, Antonio Banderas, clar que sí. Enhorabona, no, més que enhorabona, gràcies per aquesta visita i enhorabona per el gust que has tingut també al recolzar aquesta candidatura. I com parlàvem dels monuments, la pirotècnia, s'han fet mascletaes a propòsit també per això, i en quant a les mascletaes, les 19 mascletaes que componen tot el que són els dies de març, de l'1 al 19 de març, han sigut espectacles meravellosos. Alguns més afortunats en el temps, altres han patit una miqueta més. Per sort ningú n'ha sigut baix ningú diluvi universal, s'ha pogut aguantar, però hem passat fred enguany en la mascleta, hem passat fred. Alguna falla ha caigut també, I alguna falla, algun transport també, incidents que passen. Algun accident ha hagut per ahir, però bé, com dient, efectivament, mascleta és música, ofrena, la Mare de Déu dels Desemparats i llum. Molta llum. Que per això València és la terra de la llum i del color. Exactament, i de nou Cuba tenia que estar d'enhorabona perquè també ha guanyat el premi de la llum. El primer premi d'il·luminació també, mare meva. Sé que se quedava un poquet aixina, despagats, ells tenen un pique ja, no sé si és molt sa o sense sa, no ho sé, perquè són tan veïns que, clar, ho tenen tan propet i finalment li guanyava la partida, la primera partida que guanyava Cuba i s'enduia també els carrers il·luminats. Enguany estan, vamos. Això, jo crec que l'enhorabona és per al barri de Russafa sencer. Exactament. Quin ambient en Russafa. I qui vol veure llums i qui vol veure espectacle en general, com has dit, jo crec que se'n va a Russafa, en falles. És que no són ixes, és que hi tens proper també, hi tens proper, no sé, falles com Gravador Esteve i Ciscar Burriana. No hem parlat de primera A, on també Maestro Gonzalvo s'emportava aquest flamant primer premi de secció. Era divina. I Gravador Esteve, el segon premi, també una falla espectacular. A mi Gravador Esteve m'ha enxissat. A mi Gravador Esteve m'ha enxissat. A mi Maestro Gonzalvo també. M'ha agradat molt. La veritat és que, i Maestro Gonzalvo també, enhorabona, un primer premi en la falla infantil. Vull dir que és que al final estan tots en Russafa està de moda, si és que ja ho diuen, Russafa està de moda. Bé, Anna Muñoz, moltíssimes gràcies. Ens quedem sense temps perquè hem de parlar de Setmana Santa Marinera, que també, i més que mai, està d'actualitat. El Cabanyal. Així que gràcies una volta més, Anna Muñoz. La setmana que ve te portaré cosetes. Sí, ya. Ahí lo dejamos.